els oients. Això és Dames i Vells, un ball parlat molt antic, quasi tant com els bordells. Escolteu, barcelonins, escolteu aquests dimonis. Calleu tots, la llengua al cul, que parlen los matrimonis. Verge de misericòrdia, que no hi hagi represàlia, que avui no us convoquem a vos, que aquí mana Santa Eulàlia. Tots naltros venim de Reus, la vostra ciutat amiga, i al peatge a Martorell hi hem sentit pudor de figa. Sóc jo, que no m'he rentat. Mira, colora la meva xona. He pensat, xica, no et rentis. Total, per venir a Barcelona. No ho diguis, ells som. Ciutat de cultura i seny. Història, art, mar, higiene. Amb prohoms com l'Artur Mas, la Camacho i la Mairena. Aquella la dels morros vaig conèixer allà al Raval, que em menjava el menjar blanc que em quedava d'engonau. Separem-nos d'aquests fets. He trobat la mesura. La milla de la Torre Akbar me cap just a la ranura. Ara es vol separar, que viure de mi no resulta. Ai, si em serveixes per desfogar-me. Bueno, haurem de fer una consulta. Jo primer us faré complir l'ordre constitucional, sigui en pilotes de goma o en pinyar-vos el pardal. Ja n'hi ha prou de tanta abstinència. Catalans, no tingueu por! I que de dalt d'aquest balcó proclamem la independència! Right.